Èxit del Clip Inquiet 2009. La Sala Mirror va quedar-se xicoteta per donar l'eixida a la quinta edició de l'Inquiet. Inici espectacular del festival. Més de 1.200 persones van omplir la Sala Mirror de València per gaudir del concert d'Obrim Pas en acústic i Orxata Sound System. Per quart any consecutiu, el Festival de Cinema Inquiet també dona pas a la música. El concert, del qual es van exhaurir totes les entrades, va suposar el retrobament de la mítica banda valenciana Obrim Pas. Després d'un any d'estar allunyats dels escenaris, la banda de Benimaclet va tornar per realitzar un espectacle inèdit en la seva trajectòria, un acústic. La nit inquieta del Clip 2009 va continuar amb la gran festa del Orxata Sound System. El divertit i innovador grup d'Alboraya van posar una marxa més a la nit i van desenvolupar el seu clàssic show que va completar una gran nit de festa d'audiovisual en valencià. No esperàvem tanta resposta a la gent, és un concert acústic sempre és diferent, no? I bé, ho hem fet altres vegades, però no en una sala, la gent de peu, com en un concert. I estàvem un poc espantats i hem vist que la gent ha reaccionat, ha cantat les cançons i ens ha donat ganes de continuar. El festival inquiet, amb tota la imatge que ja ha assolit i la potència que ha assolit en els pocs anys que porta, demostra que hi ha molta gent jove que té ganes de fer coses i que té ganes de fer-les bé, amb qualitat, amb rigorositat i d'intentar arribar al gran públic.